Col·laboració als alumnes dels instituts de Vinaròs que han vingut aquí. Ens trobem en la biblioteca municipal per a inaugurar una sèrie d'activitats en torn a la figura de Vicent Andrés Estellés que des de la regidoria de Cultura hem volgut celebrar. Avui és un dia que per a la importància de l'acte pensàvem que seria un dia alegre. Lamentablement tenim una notícia que ens apena com ha sigut la mort de Brovi, que durant prop de 30 anys va estar aquí en la biblioteca i després d'una llarga enfermetat ha faltat este matí. I per tant, les persones que l'hem conegut i hem treballat en ella, és un dia que és no tot l'agradable i tot l'alegre que tindria que ser per el treball fet. Però bé, tenim aquí i podem inaugurar l'exposició de Vicent Andrés Estellés, són 12 panells. Comencem, l'inici de l'exposició està en l'entrada de la biblioteca per sort dels escribanos, on comença explicant la seva vida, després quina és la seva obra i finalitza en la part que està més propera a l'entrada del carrer Pilar explicant la repercussió social de l'obra de Vicent Andrés Estellés. També volem destacar que aquí en aquesta taula hem ficat la donació que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha fet a la Biblioteca de Vinaròs. És una donació que està al vostre abast, no perquè se l'emporti ningú, perquè després ja estarà en la biblioteca catalogada perquè tots els vinarossencs puguem disfrutar-la, però l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ens ha fet aquesta donació a la biblioteca de totes les obres de Vicent Andrés Estellés. I ara, com a colofó d'aquesta inauguració de l'exposició, tenim el recital Direu de mi, a càrrec de Rodonors Invictes, que us invito a que passem dins de la sala d'actes a disfrutar del mateix i que tinguem en l'obra de Vicent Andrés Estellés un dels referents com és dels autors de la nostra llengua. Gràcies a tots per vindre, espero que no sigui l'última exposició que vingueu, perquè sempre és bo veure gent jove a la biblioteca, i ja sense més preàmbul passem a l'interior i a disfrutar del recital. Moltes gràcies a tots. La porta i comencem a desenvolupar.